a continuació us va explicar per què vull continuar el proper trimestre fent català. Creo que he de continuar fent català el proper trimestre perquè he de seguir en el meu objectiu a continuar aprenent, millorar i parlar de forma adequada, fluida, i he d'acabar el nivell B2 per seguir millorant, i és el meu repte per acabar aquest any. I espero que el meu esforç doni els seus fruits. I fins aquí la meva explicació.